Bé, bon dia, benvinguts al Col·legi d'Arquitectes, la casa que sempre diem que és la casa dels arquitectes i de l'arquitectura, però avui el que hem de dir és que és la casa dels professionals i dels col·legis que ens sentim vinculats, implicats amb les qüestions d'urbanisme i de sòl. I això és així perquè en l'acte d'avui és un acte coorganitzat per un conjunt de col·legis. I això segurament és la primera excepcionalitat del que fem avui. Seré molt breu, però voldria subratllar-ho. Fa uns quants mesos, la Comissió Nacional de la Competència va publicar un informe que els que vam tenir la sort o la desgràcia de llegir-lo ens va sorprendre molt, ens va costar d'entendre, i pràcticament des de llavors vam començar una anàlisi i un intent de veure què calia fer amb aquest document amb un àmbit compartit entre diferents col·legis. Segurament cada col·legi va començar reflexions pel seu costat, el Col·legi d'Arquitectes, en tant que tenim evidentment una participació important en l'urbanisme, ens va preocupar molt, però amb un àmbit conjunt, que és la CITU, un àmbit en el qual treballen conjuntament professionals de diversos col·legis, professionals arquitectes, economistes, enginyers de camins, canals i ports, enginyers industrials i advocats, es va començar una reflexió que és la que ens porta a l'acte d'avui. L'acte, per tant, és un acte que segurament en aquest cas ha estat impulsat i qui més energia ha posat ha sigut els companys economistes, que segurament que per visualitzar aquesta aposta per treballar conjuntament, per oblidar qüestions més gremialistes i per entendre que moltes qüestions de les que afecten en el present i en el futur, en aquest cas de l'urbanisme, però en general del nostre país, és important que fem les coses conjuntament, i per tant haver decidit fer-lo avui aquí i compartir-lo d'aquesta manera és una mostra dels nostres col·legis, de les nostres institucions, de formalitzar públicament aquesta voluntat de col·laborar conjuntament amb el que ens pertoca, que és crear coneixement i opinió i posició sobre debats de gran importància col·lectiva i ciutadana, com són en aquest cas el del sòl. La segona qüestió que volia comentar precisament és això. És a dir, a més, valdria la pena aprofitar el moment i l'oportunitat amb el que es produeix aquest debat. Per sort o per desgràcia, no per sort, per desgràcia, en els últims temps estem en una situació de grans canvis, de canvis probablement disruptius, d'aquell tipus de canvis que de vegades durant una generació no es produeixen i després i durant uns quants anys es produeixen a gran velocitat, que a més es produeixen d'una forma abrupta i en la qual la resposta de l'àmbit professional i del coneixement molt freqüentment és a posteriori enfadats, crítics, però amb molt poca capacitat de canviar les coses. Avui estem al revés. Aquest debat ens dona l'oportunitat de parlar-ne abans. I això, insisteixo, portem anys que no ens passa. Portem uns quants anys on estem arribant bastant tard a les decisions polítiques. La qüestió de la que parlarem avui, que és del sòl i de les polítiques sobre sòl, encara està per jugar-se. I per tant, jo el que us proposaria és aprofitar al màxim l'oportunitat d'haver creat un entorn intercol·legial, interprofessional, transversal per parlar-ne i a més fer-ho en un moment on encara tenim l'oportunitat de crear coneixement, crear posició, crear opinió i a partir d'això intentar influir abans i no després, és a dir, intentar ser proactius i no ser reactius a l'hora de tenir una posició que torni a tenir allò que tots atribuïm als professionals i als col·legis fa dos o tres dècades, la capacitat de, a través d'una posició basada en el coneixement, influir en les decisions polítiques i a través d'això tenir l'ambició d'aconseguir que col·laborem a disposar d'unes condicions de vides col·lectives cada cop millor. Gràcies, per tant, per estar... agrair, altra vegada, molt profundament als col·legis
que han volgut participar conjuntament, especialment en aquest cas al Col·legi d'Economistes, per l'esforç que hi ha posat, a totes les persones que hi han treballat, els que heu preparat aquest primer informe respecte a l'informe de la CNC, i a tots vosaltres per estar aquí. Moltes gràcies. Té ara la paraula el vicedegà del Col·legi d'Economistes, Joan Vallter. Joan Ràfols. Bon dia a tothom. Bon dia. En primer lloc, gràcies al Col·legi per acollir-nos aquí amb aquest acte que, tal com ha dit Lluís Comerón, és un acte en què, organitzat en general per la CITU, que el comitè, per dir-ho així, d'experts professionals dintre de cada un dels col·lectius professionals nostres. Jo només per emmarcar aquest informe i també coincidint amb la idea que s'ha expressat anteriorment, que aquest és un debat que no entenem que en el moment present no pot quedar exclusivament amb aquest debat, sinó que fa falta una reflexió profunda sobre tots els temes i les eficàcies i l'eficiència i les distorsions que realment la política urbanística que tenim i de regulació del sòl que tenim en aquests moments està causant amb el conjunt. O sigui, hem arribat a una pràctica, a que la pràctica professional sigui molt difícil, i sobretot el que és més important, que és que les conseqüències en la vida amb la vida quotidiana i amb el nivell general d'activitat econòmica són importants, i per tant segurament ens hi juguem una part també del futur, sobretot del futur de les nostres ciutats, amb aquesta amb la redefinició de les polítiques urbanístiques i sobretot les polítiques de sòl en aquests moments. Jo només volia ressaltar que aquest debat que avui hi haurà, tindrà, no és un debat nou. En els últims 40 anys, el debat urbanístic mostra que, coincidint amb les fases ascendents o descendents del cicle immobiliari i també del nivell general d'activitat de l'economia, apareixen reflexions i propostes per la reforma de la legislació urbanística amb la finalitat, amb l'objectiu de que l'oferta de sòl apta per ser edificat no sigui una variable restrictiva de l'oferta d'habitatge i de sòl per activitat econòmica, que ha portat en la fase expansiva del cicle a increments de preus molt elevats, dificultant l'accés a l'habitatge i el mateix creixement de l'activitat econòmica. Després de la davallada del 1992, la davallada postolímpica, però va ser postolímpica a Catalunya, però també va ser una davallada del cicle immobiliari a tot Espanya, des de la Comissió Nacional de la Competència del moment, que en aquell moment estava presidida pel que després va ser governador del Banc d'Espanya els últims anys dels anys 2000, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, es va impulsar un debat partint de la idea de que les restriccions que es donen a la lliure competència en els mercats de sòl estaven en l'origen dels efectes més perversos del cicle immobiliari, i per tant que s'havia de refer la legislació vers una liberalització de les polítiques de sòl. La idea més representativa d'aquests informes que va impulsar la Comissió Nacional de la Competència és que tot el sòl urbanitzable, a excepció de l'especialment protegit, tot el sòl era urbanitzable, a excepció d'aquell que era especialment protegit. Ara, amb una nova fase depressiva del cicle immobiliari, la Comissió Nacional de la Competència, que en aquests moments ha desaparegut com a organisme perquè s'ha integrat en un organisme que inclou la regulació d'altres sectors de l'economia, com l'energètic i el de transport, la Comissió Nacional torna ara amb la idea amb un nou informe. També és ben cert que amb les fases del creixement del cicle immobiliari, la legislació urbanística ha derivat cap a un més gran intervencionisme, a un més gran grau d'intervencionisme i discrecionalitat de les administracions. Els estàndards que avui tenim, els estàndards de cessions, les reserves d'UPO, les noves càrregues de mobilitat i de sistemes generals, els múltiples informes sectorials exigibles al planejament avui dia han estat legislats amb els anys 2004-2007, coincidit en la fase més expansiva del cicle immobiliari.
i arribat a pràcticament el d'això en molts casos a fer dificultat tremendament la pràctica dels professionals de planejament, però també han tingut conseqüències econòmiques molt importants amb el conjunt de l'economia. L'informe de la CNC, més enllà del seu contingut en què podem o no estar d'acord, i segurament particularment no hi estem d'acord, sí que amb alguns aspectes de les coses que diu, òbviament té raó, amb altres, amb els principis generals, segurament no hi estem d'acord, té la virtut que ens dona l'oportunitat als professionals de centrar el debat sobre la legislació avui vigent. Creiem que espero que aquest debat d'avui tingui continuïtat, tal com han dit, amb aquest marc interprofessional que la col·laboració entre els diversos col·legis ha brindat. I crec que l'acte d'avui i el contingut que s'ha fet sobre aquest informe de la competència és una mostra de que segurament anem pel bon camí. Res més. Gràcies. Moltes gràcies. Ara serà Agustí Jové qui ens presentarà un estudi que ens ajudarà a tots a comprendre amb més facilitat o a fer una anàlisi d'aquest informe de la Comissió Nacional de la Competència, a partir del qual després podem parlar i debatre. Funciona. D'acord. Bon dia a tothom. Gràcies per l'oportunitat de poder presentar un treball que he elaborat conjuntament amb el Miquel Morell, economista, que està aquí, sobre quan va haver-hi el pronunciament, aquest darrer pronunciament, fa uns mesos, de la Comissió Nacional de la Competència, entre altres coses perquè era un pronunciament que tenia per primer cop una reflexió doctrinal econòmica que pretenia sustentar les propostes. El meu agraïment també al conjunt de representants dels col·legis professionals que estem integrats dins de la CITU, perquè l'urbanisme, el sòl, no deixa de ser un entorn de trobada de moltes disciplines del coneixement. I per tant aquestes lectures interdisciplinars, transversals, polièdriques acostumen a aportar sempre una millor lectura i una millor proposta que l'estrictament que podem fer cada un de nosaltres des de la perspectiva tancada del seu coneixement, des de la disciplina. I per tant aquí també aquest treball és fruit d'aquesta també reflexió feta dins de la CITU. I dit això, els organitzadors m'han demanat que intenti ajustar-me en un temps. Per tant, el que faré serà explicar el fil conductor de com podem analitzar el mercat del sòl i per tant, deduir-ne si la liberalització o no és una bona medicina. I aleshores ja, com que tots vostès també han tingut accés al treball, perquè estava penjat en la convocatòria, tenien accés, doncs espero que no se l'hagin llegit, perquè així no podran fer preguntes massa compromeses. I posats, arribats aquí, doncs, si sé com funciona això, que m'han dit que havia d'apretar, potser d'apretar per aquest cantó, doncs sí. Perfecte. Què és el que planteja, en síntesi, la Comissió Nacional de la Competència? La Comissió constata que hi ha un augment de preus del sòl que l'infereix a partir de l'augment dels preus de l'habitatge. Un tema innegable. Hem viscut el darrer cicle una bombolla immobiliària. Per tant, constata això. I després també constata la complexitat a la que abans feia referència el vicedecà Joan Ràfols
sobre la complexitat i enorme intervencionisme de l'administració al llarg de tot el procés de planejament i transformació urbanística. Aleshores arriba a una conclusió com a causa i efecte. Diu, si jo no poso tantes traves, podré generar un flux d'entrada en el mercat de producte immobiliari, sigui sòl o sigui edificació, que farà que em baixin les tensions sobre els, en matèria de preus. I en el fons, la liberalització no és res més que buscar aquests mecanismes de dir, fem que hi hagi la màxima afluència de producte per tal de que els preus no pugin. D'acord? Implícitament hi han alguns postulats econòmics al darrere d'això. Primer és una funció. Els preus depenen de les quantitats. Retenim-ho. N'hi ha un altre que és, i com es fa això? És el mecanisme de mercat. Perquè quan un diu liberalitzo, insuflo quantitats, perquè així ens controlaré els preus, no deixaré que evolucionin de manera desbocada, vol dir que hi ha un mecanisme que se'n diu mercat que equilibra oferta i demanda. Aquesta és en síntesi d'una manera molt resumida. Veiem ara, jo crec que la manera més útil és, m'agafaré tot el que és el darrer cicle immobiliari, des del 2000 fins avui. I veurem com han evolucionat les quantitats, en primer lloc, com han reaccionat els preus, i si una cosa i l'altra tenen coherència, per què sí, per què no, i de què depèn, en part, els preus. Doncs, a veure, aquesta primera, vostès ho coneixen millor que jo, que és la bombolla immobiliària. Vam arribar a Espanya l'any 2006 a un volum de visats d'habitatges de 911.000, i per tant tenim una pujada i després una caiguda fins a l'any 2012, que estem a 70.000 visats. Això a Espanya. El fenomen de la bombolla no es produeix a tot arreu. El fons de la bombolla es produeix a determinats entorns territorials. Purament els hem posat l'exemple de Regne Unit, França i Alemanya, que tenen unes quantitats que no tenen res a veure, i perquè aquests països, doncs simplement perquè, si fan una mica de memòria, recordaran que hi havia algun responsable polític que en aquella època s'ofenava de dir que nosaltres érem capaç de construir com aquests tres països junts, i que per tant que això no podíem demanar més. Érem prime. No hi ha visats, no hi ha certificats d'obra, no hi ha inversió sense recursos financers. Per tant, hi ha una cosa prèvia a aquella estadística d'activitat de la construcció, que són recursos financers. I aquest és una síntesi dels recursos financers captats per tot el sistema espanyol dels mercats internacionals, que tota aquesta gran massa arribaria a sumar al voltant dels 7,7 bilions d'euros, la major part dels quals van anar destinats a través del sistema financer espanyol al sector construcció immobiliària. Per tant, hi ha vehicles sense els quals, hi ha mercats sense els quals nosaltres no treballem. Primer, hi ha uns recursos, hi ha uns diners que es mouen. Naturalment podrem dir, nosaltres hem tingut la demanda que teníem. Per tant, no és incoherent. Hem fet allò que teníem demanda real. Un indicador que és bastant orientatiu per mesurar, grosso modo, aquesta coherència de si respon a necessitats reals o no, són els habitatges iniciats per 1.000 habitants. Els països, nosaltres mateixos, en altres circumstàncies, hem tingut xifres d'inicis per 1.000 habitants entre 2,5 i 6. I això han sigut les etapes, diguéssim, ja de fa anys, etapes de normalitat. D'acord, nosaltres hem assolit una punta de 17,43, quan dic nosaltres és Espanya en aquest cas,
però es mouria sempre entre els 13 i els 18 en la bombolla. El diferencial entre 5, 6 i 15, 18, 13, 18 no és el mercat de segona residència. És un altre fenomen. És la conseqüència de l'anterior gràfic. Quan s'insuflen diners, amb la magnitud que entren, com han vist, fins a 7,7 bilions, els actius immobiliaris es transformen en actius financers i perden la seva raó de ser com a resposta a una demanda final per habitatge o per a indústria o pel que vulguin. Passen a ser uns actius que es cotitzen amb la perspectiva d'un imparable espiral de preus, infinita, fins que un dia rebenta i enganxa, algú es queda amb la mona. Però els actius perden aquesta... passen de ser actius immobiliaris a actius financers. I bona part del gap que hi ha entre la corba de dalt d'Espanya i la corba que seria de normalitat, que hagués pogut ser la nostra si no haguéssim tingut bombolla, està en això, en financiaritzar aquests actius. Aquest comportament, diguéssim, la bombolla és un esclat en termes de quantitats, però, a veure, no tot el territori ho pateix o ho viu de la mateixa manera. Pensin que a l'entorn metropolità, durant la bombolla, no hem sobrepassat els 5 habitatges acabats per 1.000 habitants. Però, en canvi, tenim zones de turístiques i costaneres que ens hem situat, doncs, per sempre per sobre del 20, entre el 20 el 26, aquell punt. Per tant, aquí tenim ja una Catalunya amb dues realitats que estan absolutament contraposades. Uns territoris que és on es genera la gran massa de demanda, l'entorn metropolità, 70% de la població, on l'activitat en termes de quantitat no ha sobrepassat la que li correspon. I per contra, uns entorns amb poquíssima població, amb uns excedents brutals. Però en el futur tindrem necessitats que cobrir i excedents de no saber què fer-ne. I les dues coses són reals. I per tant, això obliga a pensar en termes de polítiques de sòl i a polítiques de sector amb realitats absolutament contraposades. Entrem ara al tema de preus. Durant la bombolla, aquí aquest gràfic, agafem, posem 2003 base 100, preus de l'habitatge nou. Veiem que entre 2003 i 2008 doncs puja de base 100 a 156, per tant un 56% d'augment de preus. Si diguéssim que el principi d'insuflar els preus pugen perquè li falta quantitat, què voldria dir? Que les quantitats, CFOs visats, agafin l'indicador que vulguin, cauen i com a conseqüència d'aquesta caiguda, quan hi ha un tirón de demanda, els preus pugen. Doncs no, no. Les quantitats han pujat al llarg del període alcista de la bombolla pràcticament amb la mateixa intensitat. La correlació entre quantitats i preus durant la pujada és del 0,98. Per tant, vol dir que els preus pugen per raons que no tenen res a veure amb la quantitat. Jo ja puc obrir la frontera de la quantitat, que no em porta enlloc, a no ser que ens tornéssim bojos i diguéssim, no, no, és que en comptes de 900.000 visats, aquí n'haguéssim tingut que tenim 1.800.000, i ara què en faríem de tot el ciment i totxo, amb tot el país tacat, si no és una resposta a la demanda? Per tant, a veure, primer, no podem oblidar la demanda real, i en segon lloc, els preus no depenen de les quantitats. En aquest període alcista. En aquest període alcista. I per tant també vol dir una cosa, que el mercat no apareix com una eina que m'equilibri. No. Hi ha unes altres forces que manen.
però el mercat és ineficient. Això en el període alcista. I què passa quan els preus, quan rebenta la bombolla a l'any 2007? Doncs el que passa és que certament els preus veiem que baixen suaument. Però en canvi les quantitats cauen en picat, ja sigui en termes de CFOs o en termes de visats. La diferència entre aquestes dues curves és el gap temporal que hi ha habitual entre les corbes de visats i dels corresponents CFOs que tarden X temps. Per tant, es comporten amb tota normalitat. I si després s'afinen és perquè entremig les renúncies, els abandons són massius. Però aquest comportament dels preus que baixa no respon a la situació real. En el moment en què es produeix l'esclat de la bombolla, tenim dues maneres de buscar l'ajust, o via preus o via quantitats. Fonamentalment, en aquí, aquest gràfic el que posa és que s'ha produït en termes de quantitats. Què vol dir? Desaparició de tot el teixit econòmic vinculat al món de la construcció de l'immobiliari, vol dir desaparició dels professionals, la majoria dels presents no tenim feina, no ens enganyem, nosaltres som l'expressió d'aquesta manera de resoldre la bombolla, vol dir un nivell d'atur que genera és enorme, i per contra els preus aguanten. Aquest és un model volgut, és l'única opció que tenim. És cert que qualsevol esclat de bombolla després se n'ha de pagar un preu, és un empatx, i n'hem de pagar un preu. Mirem què han fet altres països. Com a exemple, he agafat Estats Units i Irlanda, dos països que han patit la bombolla. Els convido a que mirin en el moment en què fan l'ajust de preus la comparativa entre Espanya i aquests dos països. Veuran com Estats Units ha arribat a fer una caiguda de preus que com a màxim ha igualat la d'Espanya en algun punt de caigudes. Espanya és la marró. Espanya és la... Ai, ara ja... Espanya és aquesta marró. I la groga és Estats Units. Doncs Estats Units arriba a baixar, a tenir la mateixa intensitat de caiguda de preus en algun moment que Espanya. Per contra, Irlanda ens dobla de sobradament la intensitat en les caigudes de preus. Des d'aquest punt de vista podríem dir, home, a veure, no estem tan lluny de la manera com s'ha resolt als Estats Units, que tenim un ajust via preu similar. No és així. No és així, i s'han de fixar en la part del cista dels preus. D'on veníem? Nosaltres veníem de ser el país amb més augments de preus. Respecte a Irlanda, només ens ha superat durant dos anys amb increment de preus. Pel reste del cicle de la bombolla els ha tingut per sota nostra. I en el cas dels Estats Units, tots els augments de preus que ha tingut el mercat americà han estat sempre per sota dels de la bombolla. Però en canvi, quan els hi rebenta la subprime a l'estiu del 2007, resulta que igualen, hem caigut els preus d'Espanya. Per tant, ells han resolt molt més via preus la bombolla. Quan veiem això, no és un tema estrictament de voluntat de... ens ho podem preguntar si és de governants, és de sistema econòmic, això és un tema complex. En qualsevol cas, recordo també l'anàlisi que fa Robert Shiller, que és
l'economista Premi Nobel, que va publicar ara un assaig que és força interessant, que és The Subprime Solution, i ell analitza a curt i a llarg termini què fer davant de l'esclat de la bombolla. I diu, a curt termini l'ajust de preus és molt dolorós, però no hi pot haver-hi cap recuperació sense ajust de preus. Per tant, posats a que hem patit la bombolla, seria millor ajustar preus quan abans, no destrossar el teixit econòmic i generar les bases per recuperar-te quan abans. Nosaltres, el nostre model ha sigut justament el contrari. Per què tenim aquesta resistència als preus? La nostra resistència als preus no és un problema de quantitat d'oferta, sinó que nosaltres tenim elements sistèmics que ens diferencien d'aquests països. I el primer, en podríem citar diversos, però aquí només els en plantejaré dos, que és el règim de tinença dels habitatges, és a dir, el mercat de lloguer, i després la composició de la riquesa de les famílies. Però podríem citar la situació, la dependència de les hisendes locals del sector immobiliari, etc., que són elements sistèmics. El primer, el règim de tinença a l'habitatge. No entraré ara als comentaris habituals que fem sobre la conveniència del sector habitatge. Em refereixo a una altra cosa. Quin indicador tenim per determinar si els preus de venda estan equilibrats o no? Doncs mirin, a altres països, el principal indicador que determina això és el retorn que li genera aquest preu. Si jo poso un preu que té un retorn que no és compatible amb aquest preu, és un preu fora mercat. I el retorn és el lloguer. Els països que tenen un mercat de lloguer ampli tenen un indicador del grau de coherència dels preus de venda. Els països que tenim un mercat de lloguer esquifit, limitat, tenim un nivell d'opacitat en què tothom pot opinar el que vulgui. Però que falta tocar de peus a terra, falta transparència. I per tant, des d'aquest punt de vista, l'existència d'un mercat de lloguer potent és clau perquè és com un mirall de la coherència dels preus de venda, des d'aquest punt de vista. I l'altre element és la riquesa de les famílies. La riquesa de les famílies és un exemple més de dir, el 2009, a Espanya, solament el 12% de la seva riquesa estava en actius financers. El 88% estava en actius reals, és a dir, majoritàriament ciment i totxo, l'immobiliari, el conjunt de les famílies. Si amb això hi sumem la situació de la dependència de les administracions respecte a l'immobiliari, fonamentalment administracions locals, si amb això hi sumem el sistema financer, tot ell contaminat per l'immobiliari, la pregunta és qui estava interessat en fer l'ajust via preus? I ens trobarem que mires al teu voltant i penses, home, començo a entendre perquè hem seguit aquest camí. Evidentment que les famílies no podem dir són els culpables, però el que és cert és que la bombolla és un tsunami que no deixa cap espai sense contaminar. I per tant, ho inunda tot. Ho inunda tot en termes de preus. En termes de quantitats, territorialment, no. Per tant, si els preus baixen, no és per quantitats, és perquè tenim una estructura econòmica amb uns factors sistèmics que fan que permeten que els preus no siguin la via d'ajust entre oferta i demanda. I per tant, si això és així, quina solució ens podria aportar liberalitzar les quantitats de sòl? Cap ni una.
no és la resposta al problema que tenim. En tot cas, hem de resoldre altres coses. Tenim problemes i els hem de resoldre, evidentment. Però liberalitzant el sòl no sembla que sigui la via més raonable. El mercat no és l'instrument que pot, li pot posar l'esquella en el mercat. No. Aquí calen decisions polítiques de fons. I després també hi ha un altre element que potser no l'he comentat, però que està al llarg de tota aquesta reflexió, que és quina és la naturalesa del sòl. Esclar, és que el sòl no és com la colònia que, a veure, que d'avui per demà inundem el mercat de colònia i farem baixar els preus. El sòl és un producte inamovible, insubstituïble, no el podem reemplaçar, és d'una rigiditat enorme i que, per tant, no és un bé de consum i des d'aquest punt de vista no opera en règim de lliure competència. No pot, perquè no es pot moure. Nosaltres tenim un entorn metropolità amb el 70% de les necessitats i un territori saturat. Les quantitats no són cap resposta en un entorn metropolità, que és on generem demanda. La naturalesa del sòl està a darrere, de tota aquesta anàlisi. Per tant, però voldria advertir una cosa. No perquè no sigui recomanable liberalitzar, ens podem quedar tranquils. Tenim uns problemes molt greus. I el que sí voldria dir-los és que els problemes molt greus són que tot el marc que regula el sòl i l'urbanisme en tot aquest període està aprovat, està pensat i aprovat al llarg del cicle alcista. I en aquests moments i tot el futur, la nova normalitat ve definida per els preus ja no seran, que ja no ho són, però no seran. La segona és que la demanda serà feble, el qual vol dir que els ritmes d'absorció de qualsevol producte col·locat en el mercat no serà el que era. Per tant, comencem a pensar en aquelles magnituds de taques que no encaixen. La indústria de la construcció, de la promoció, etc., ha quedat desarbolada. I quan l'entorn metropolità es normalitzi mínimament la situació econòmica i la demanda pugui tirar en l'entorn metropolità, no és d'estranyar que es puguin produir tensions de preus, perquè hem tingut un nivell de CFOs de 5 per 1.000. Per tant, hi ha urgència en reaccionar, perquè si no ens trobarem en una situació infernal a curt termini, en determinat territori de Catalunya. I després tenim unes administracions absolutament en fallida. Per tant, cal adaptar, cal canviar absolutament la manera com hem dissenyat l'urbanisme d'acord amb un entorn que és la nova normalitat. I com que el senyor Enric Juliana m'està mirant amb ganes d'estirar-me les orelles perquè segur que m'he passat de temps, doncs prefereixo acabar aviat abans no fem un espectacle, i gràcies per la seva atenció. Bé, moltíssimes gràcies. Després d'aquesta presentació que vam plantejar en termes d'ajudar, diguem-ne, a tots poder tenir major capacitat per entendre el que s'està plantejant en aquest informe i el que segurament intuïtivament o des d'altres disciplines podríem percebre com a falta de consistència, però
que creiem que aquesta visió explicada en termes i llenguatge econòmic ens podria ajudar a centrar bé, passarem a la tercera part, que és el debat, un debat que hem plantejat en primer lloc conduït per Enric Juliana. Voldria donar-li les gràcies, avui ens ha volgut acompanyar aquí precisament per participar i per conduir aquest debat, aquesta compartir idees al voltant d'això, que ja s'ha definit clarament, tots ho sabien, com un problema. Tindrem una primera part en la qual intervindrà una fila zero composada per Agustí Jové, també a disposició de la fila zero si convé, però sobretot Sebastià Jornet, en representació del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, Miquel Morell, del Col·legi d'Economistes de Catalunya, Jordi Julià, Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports, Josep Bernís, Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, Cristina Gómez, Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, Arseni Gibert, Autoritat Catalana de la Competència, Antoni Sorolla, Associació de Vivenda i Sol de Catalunya, i amb dues qüestions específiques. Estava previst que ens acompanyés Agustí Serra, en nom de la Generalitat de Catalunya. Ha tingut una dificultat d'últim moment. Avui ha d'estar pendent d'una compareixença parlamentària del seu conseller i, per tant, no ens pot acompanyar. Intentarà acompanyar-nos a Camil Cofan. Amb moltes ganes d'estar aquí, en aquests moments està a mig camí entre Vilanova i aquí, ens ha assegurat que farà el que pugui per poder compartir com a mínim l'última part de l'acte i per tant també poder participar en aquesta fila zero. I finalment, l'actual Comissió Nacional de la Competència va ser convidada, no va ser convidada amb el temps suficient segurament per poder venir, ens ha expressat la seva voluntat, el seu interès per haver participat i la seva receptivitat a allò que des d'aquí es pugui avaluar o plantejar-los. Per tant, el fet de que no estiguin aquí ho hauríem d'entendre, ho hem d'entendre no com a falta de voluntat, sinó com una impossibilitat i no una, almenys així ho hem manifestat i ho hem manifestat per escrit, no com una voluntat de falta de diàleg. I dit això, a partir d'ara té la paraula i ens conduirà a l'acte Enric Juliana. Sí. Demanarien als participants de la fila zero si poden pujar, acompanyant-se. Bé, bon dia. Moltes gràcies per la invitació. Per mi és un honor poder estar avui amb vostès aquí. Primer per el fet d'estar a Barcelona, perquè habitualment no hi soc. A Barcelona estic al centre peninsular. I després perquè aquesta sala d'actes em porta records molt, fins i tot entranyables. Jo vaig començar de periodista local als anys 70, com a corresponsal de Badalona, corresponsal local, però a poc a poc anava fent coses a Barcelona, no? I havia assistit a la meitat dels anys 70 a alguns debats molt interessants en aquesta sala d'actes del Col·legi d'Arquitectes, on, en fi, els ulls molt grans, perquè en aquell moment per mi moltíssimes coses eren, evidentment, els
als 18-19 anys descobrir tot un món. Ara ja no, els anys han anat passant, però veritablement els ulls com a plats els seguim tenint per circumstàncies, diguem-ne, ben diverses, perquè les coses han tingut evolucions segurament molt inesperades per tots. Jo vaig arribar a Madrid com a delegat de l'Avantguardia ara fa 10 anys, i una de les primeres visions que vaig tenir, gairebé amb el sentit evangèlic de la paraula, va ser el dia que vaig anar a l'estació de metro de Pitis, que és l'estació final de la línia 7, si no recordo malament, del metro de Madrid, que té una característica, jo crec, única probablement en el món urbà, en el món metropolità de les grans ciutats, que és que puges a dalt de l'estació i no hi ha res. Res, absolutament res. Hi ha uns carrers, hi ha una urbanització, els carrers estan dibuixats, asfaltats, els bancs estan posats amb unes fundes de plàstic que ja estan moltes d'elles trencades, i la vespre, quan bufa el vent, ballen, donant-li un aire molt fantasmal a l'escenari. Hi ha uns fanals que no estan il·luminats, perquè si no seria un dispendi elèctric i molt inútil, i no hi ha res, però no hi ha res des de fa 10 anys, és a dir, jo estic parlant del 2004, en el pic, no, el pic va ser el 2006, com que hem vist en els gràfics, però bé, estàvem en el punt alt de l'activitat immobiliària a Espanya, i probablement per raons, en fi, no ho sé, de la pròpia evolució del mercat local en aquells moments a Madrid, el projecte de construir en aquella zona un nou barri, diguem-ne, va quedar aturat, i en aquests moments doncs, aquest desert de Pitis és per mi un veritable monument als problemes profunds, diguem-ne, del model econòmic espanyol. Els convido, si vostès van a Madrid algun dia, tenen una estona perduda, junt amb anar al Prado, potser agafar el metro i anar a Pitis és un lloc que convida bastant a la reflexió. Espanya, jo ho he escrit alguna vegada, intentant la crònica política, per mi ha de buscar no només les declaracions i totes aquestes coses que cada cop són més avorrides i reiterades, i ja fins i tot alguns moments fins i tot penso que ja comencen a ser odiades, buscar els lligams, les relacions entre el que és la vida política, la base econòmica, en fi, totes aquelles coses clàssiques i bàsiques que als anys 70 em sembla que en aquesta casa ja també se'n parlaven, no? I aleshores jo he escrit alguna vegada que Espanya és essencialment un país solar, en el sentit, fent aquest joc de paraules, que la seva economia en l'època moderna, d'ençà la recuperació de la democràcia després de la crisi del petroli, pivota bàsicament entre els beneficis del sol i del sol. El sol que està allà dalt i el sol que està a sota, no? És a dir, el turisme, en aquests moments d'una manera o altra cop molt ben visible, perquè és l'únic sector econòmic del país que tira amb força, més amb novetats interessants, en el cas de la ciutat de Barcelona és un, i amb una indústria molt, molt desenvolupada i bastant eficient, amb l'ajut probablement aquests darrers anys de la geopolítica o de les circumstàncies internacionals, tota la catàstrofe política i social que en aquests moments hi ha als països del nord d'Àfrica, sens dubte pues, contribueixen a fer funcionar millor amb més quantitat de clients doncs, les indústries turístiques no només d'Espanya, també d'Itàlia, fins i tot de Grècia en aquests moments, no? I d'altra banda el sol, i això vostès ho saben molt, molt millor que jo, i aquesta combinació és, al meu entendre, és fonamental, és profunda, és absolutament estructural, i per tant res del que passi políticament al país en els propers anys es pot dissociar d'aquest binomi solar, no? Ara hem tingut fa uns mesos unes discussions tremendes, no resoltes encara, sobre perquè hi ha la bombolla immobiliària, però després n'hi ha altres de bombolles, eh? Això és com gairebé un... Si hi ha la bombolla solar, i després una que se'n parla molt poc, que és la bombolla militar. Espanya deu 30.000 milions
d'euros de material militar. Això se'n parla poc perquè és un assumpte bastant delicat, no? En aquests, o sigui, tot té, obeeix una mateixa lògica, és a dir, en el moment en què el país va agafar una velocitat de creixement i es va cometre l'error en aquell moment d'interpretar per part, jo crec, de les principals forces polítiques, no només d'una, de que aquella velocitat de creixement esdevenia gairebé estructural, és a dir, que era el reflex d'una nova fortalesa, es van començar a fer previsions de tot ordre respecte al futur del país, sobre el paper que podia tenir el país en els propers anys, i aleshores una de les decisions que es van prendre va ser la de considerar que del terreny, podríem dir-ne, de la militar, Espanya podia tenir en el futur un paper de potència mitja-alta. Estem parlant de coses bastant sèries, no? I per tant, tot això es va traduir en unes comandes de material militar, de modernització del material militar, molt elevades, que en aquests moments no es poden pagar, i s'estan fent uns equilibrismes extraordinaris per poder inclús revendre sobre la marxa en càrrecs militars a altres països. En fi, és un tema que se'n parla relativament poc, però que existeix allà. Són 30.000 milions d'euros, és per tant una quantitat equivalent a la bombolla elèctrica, al famós dèficit de tarifa, que té una component també de sòl important, no? En el sentit de que una component d'aquesta situació és bé derivada de les primes desorbitades que es van donar a la indústria, a l'energia alternativa, en fi, a l'energia solar, amb unes bonificacions extraordinàries que van convertir aquestes bonificacions en productes financers, col·locats a més als Estats Units. L'ambaixada americana té un departament fix treballant sobre aquesta qüestió, perquè hi ha molts diners d'Estats Units posats en aquests bonus, diguem-ne, no? I aleshores aquí, no sé, jo els hi posaria l'exemple que m'explicava una persona que coneix bastant bé el sector, que em deia, diu, la situació màxima és alguns indrets d'Andalusia, el mateix propietari d'un sòl, d'un camp, d'un solar, diguem-ne, cobrava, arrencava les oliveres, cobrava subvenció de la Unió Europea per arrencar les oliveres, i aleshores, un cop arrencades les oliveres, instal·lava un hort solar i cobrava subvenció de l'Estat per l'hort solar. Bé, això ens explica, estem parlant, si vostès viatgen per Espanya, per les grans extensions centrals de la meseta, de la planura central, veuran que junt amb els camps de cultiu i tot això, en un moment determinat el paisatge canvia i hi ha totes aquestes extensions d'horts solars. Bé, aquest és el dels problema que té plantejat el país, i que aleshores en aquests moments, com en altres aspectes, aquí es planteja una qüestió que penso que sobrevola el debat d'avui, que és el següent, que és: es poden donar respostes uniformes a realitats no uniformes? Aquest és el dels pinyols de la qüestió espanyola constantment, és el de sempre, no? Es pot donar una resposta uniforme a realitats no uniformes? Aquesta és la qüestió, no? Aleshores, efectivament, jo crec que en aquests moments estem sota l'imperi del reglamentisme, en el sentit de que els cossos superiors de l'administració central de l'Estat han pres el poder, no l'han deixat de tenir mai, atenció, però l'han reforçat en aquests moments, perquè el partit que governant, diguem-ne, és una expressió màxima, però a més, diguem-ne, en aquests moments, una mica l'expressió seria dejadnos solos, que ara farem els reglaments per intentar, sota la, amb l'aranzadi, la línia aranzadi, podríem dir-ne, amb l'aranzadi la mà, reajustarem aquest país que se'ns està escapant de les mans. Aquesta és una mica el meu entendre, el retrat de la situació. Per tant, no m'estranya que en aquests moments algú des d'allà digui: no, això farem uns reglaments, unes coses, i això ho intentarem solventar-ho bé. I com passa amb altres ordres de la vida del país, doncs això generarà uns conflictes, perquè efectivament la realitat no és uniforme, ja s'ha expressat aquí.
i els interessos tampoc són uniformes, no som que la realitat sigui uniforme, és que no ho són els propis interessos, no? En aquests moments la impressió que jo tinc és que tornant al que els deia del país solar, és a dir, el problema que té Espanya és un, és a dir, que no es, que reinventar un model econòmic no es pot fer en dos dies, és impossible. Es poden fer discursos, però el que no es pot fer, un cop s'ha abandonat la indústria es va abandonar als anys 70, es va començar a abandonar als anys 70, com a conseqüència de la crisi del petroli, tu no pots convertir un país que ha estat visquet durant 20 anys de bàsicament d'una sèrie d'activitats a convertir-te, no sé, en un país punta en indústria, en coses, quan aquestes funcions de la capacitat de competició ja ha estat desenvolupada per altres. Això es pot fer i existeix en determinats aspectes. El que vull dir amb això és el següent, que a mi em fa l'efecte de que malgrat que en aquests moments el negoci immobiliari a escala popular, diguem-ne, ha sofert un desprestigi molt gran, és a dir, s'ha focalitzat molt, escolti, la culpa de tot el que ens està passant és l'especulació immobiliària dels bancs i tot això, necessàriament els rectors de l'economia espanyola han d'estar pensant en aquests moments com poder refer altre cop l'activitat immobiliària, encara que sigui d'una manera més selectiva. I a mi, sense ser especialista en la matèria, em fa l'efecte que algunes de les coses d'aquest informe apunten cap aquí. És a dir, és evident que en els propers anys Espanya no es fabricarà vivenda a gran escala. Això està clar, perquè hi ha uns estocs que no estan, que s'han de poder absorbir prèviament. Ara sí, també és veritat que en la mesura que estan tornant els capitals exteriors, determinades actuacions de tipus qualitatiu que siguin interessants, que puguin interessar els capitals exteriors es poden realitzar i possiblement s'estan buscant també els instruments jurídics i els instruments, diguem-ne, de política de sòl per poder facilitar això. És la meva impressió, no insisteixo, que la meva feina consisteix bàsicament a passar per pitis i, en fi, intentar inspirar-me en allà. Bé, dit això, i moltes gràcies perquè m'hagi deixat posar una mica la cullera en el debat, començarem la discussió de veritat. Moltes gràcies. I amb... I en primer lloc prendrà la paraula el senyor Sebastià Jornet. Jo només els hi voldria fer dues consideracions. Una, que haurien de ser unes intervencions d'uns 5 minuts, perquè cap a les 2 de la tarda, és a dir, d'aquí 3-4 d'hora pràcticament, hauríem de poder haver acabat, i que si anem bé, a l'acabar hi hauria un torn de preguntes que agruparíem totes en un paquet i així cap a les 2 acabaríem. Gràcies, bon dia a tothom. Intentaré cenyir-me en el temps, tot i que la magnitud del contingut d'aquest document ho dificulta molt. Devia ser cap al voltant del setembre, entre l'11 de setembre i la Mercè, quan un ha tornat de vacances i per tant dèiem les bateries totes carregades, que em trobo, i no recordo com, en aquest document de l'informe de la CNC. En aquell moment, sincerament, em va venir en el cap la cançó aquella del poema de Lluís Serrahima, de la Maria del Mar Bonet, que imagino que molts de la sala coneixereu. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Què volen aquesta gent que truquen de matinada? A partir d'aquí, amb els companys de la CITU, els economistes, els camineros, els industrials, els advocats, jo mateix, fem aquestes coses que fem de tant en tant, que és un dinar de dir, ei, això, n'hem de fer alguna cosa, perquè no pot ser que aquest document quedi d'aquesta manera sense dir absolutament res. I haig de començar agraint profundament l'esforç a l'Agustí Jové i al Miquel Morell de la feina feta. Perquè això és el que ens ha permès avui tenir un document que d'alguna manera respon en aquest informe i per tant debatir amb tots vostès el contingut del mateix. Fa 3 dies en Josep Maria Ureta, company, economista, periodista, em va enviar un correu. Li vaig enviar la documentació i m'envia un correu. És molt curt la contestació. Estic llegint la documentació. És tot un tractat de com fer bombolles. Quin vici, amb punts diguem-ne, d'exclamació. No m'interessen per a res les bombolles. A l'escola expliquem que això de l'urbanisme és l'art i la ciència,
de repartir béns i serveis a la ciutat i al territori per millorar la qualitat de la vida dels nostres ciutadans i dels nostres veïns. I això m'ho crec. No m'interessen les bombolles i és molt perillós el que pot arribar a passar després d'aquest document. Soc dels que tots estem en temps de crisi, i ho tinc claríssimament, no en tinc cap mena.